Para celebrar un cumpleaños, que es un cumpleaños que no puede pasar desapercebut, pero a una ciudad que falla 30 años, que se digo enseguida, porque trasladarse a fa 30 años y pensar lo que era la ciudad de Villarreal y pensar que va a haber en un momento determinado un regidor, como va a ser Salais en aquel momento, y un alcalde como Enrique Ayet, que en paz descanse, que van a ficar damunt de la taula la posibilidad, apoyados por un gobierno valencià, también valent y pioner, y ficar en el carrer art, como era el Festival de Teatre de Carrer, ese primer festival, en todo el trabajo que Xarxa Teatre también va a ficar en marcha, Inelo Vilanova, Leandre, Mireia y toda la gente que va a treballar en aquel momento, pues bueno, yo creo que ningú podía pensar que en estos momentos, después de 30 años, sería una realidad estable, exportable, que en estos momentos están plantejándose algunos pobles, como algunos de los directores que nos han acompañado así, de todos estos 30 años han dit que ya están fent xicotetes mostres de lo que ha sigut el Festival de Teatre de Carrer en algunos pobles. Desde el Ayuntamiento de Villarreal, contentísimos, no només porque hemos generado una marca de ciudad y que demostré que somos una ciudad pues, viva desde el punto de vista de la cultura y desde el punto de vista del talento, sino porque para nosotros la cultura y especialmente una cuna como esta de compañías de teatro de carrer, porque somos una cuna única en el País Valencià, pues que tenga un festival como este y que, malgrat todas las dificultades económicas de la crisis y todas las dificultades que han pasado, el hem mantingut, no sense dificultades algún año, y en guany precisamente, pues, encara més contents, no porque celebremos 30 años ya van de festival, sino porque van a veure el 20 y pico mil personas en 4 días, cosa que generará, evidentemente, economía en la ciudad, referencia, marca de ciudad, y además porque es muy importante. Papel que té la cultura com a manejadora de les ànimes, no? I de moltes vegades permitir-nos reflexionar sobre qüestions humanes que en la societat actual especialment no tenim massa temps i no ens aparem a reflexionar. Els artistes, des de la seva reflexió, ens fan els demés entrar en aquest debat, moltes vegades moral, en aquest debat ètic, que és molt interessant. Era que el mundo del teatro no me es ajeno, he estado dentro de él y aquí. Partía de unas motivaciones, una esa, otra que es de Villarreal, el pueblo en el que estoy, donde vivo, y quería que además representara o hacer una fusión de alguna figura que puede ser grande, un hombre que va en zancos, o es la figura desde la que vemos o nos ve, y el núcleo era los arcos. La plaza de la Vila, que es un ejemplo medieval maravilloso de lo poco que hay toda ya en la provincia. El teatro, la clave es el espectador. Pues te quería sintetizar los espectadores con dos figuras que defienden la pluralidad. Uno es redondo, otro es cuadrado, uno es claro, el otro es oscuro. La pluralidad es clave.
y es una armonía al final ya estética de que tienes que resolverlo de forma artística. Y está también en la línea esa que lleva muchos años aceptada y ahora está muy de moda, que es que el arte en sí mismo no está fuera, sino en la percepción que hace cada uno de ellos. La subjetividad que puede tener el arte no concreto y absolutamente figurativo es un regalo a la inteligencia, a la afectividad, a la pluralidad. Me parece que más vale eso que ver solo el valor del parecido con lo que podríamos representar con los ojos. Estem així en la Casa de l'Oli inaugurant esta exposició de fotografies de deportes de Domingo Martínez que enllaçen el que és el lema d'este any del festival, que és Obrim Portes. Què vol dir Obrim Portes? Pues que el festival, des que va néixer, no ha fet més que obrir portes a l'art, obrir portes a l'expressió artística. El carrer, l'art de carrer, el teatre de carrer, precisament és això, és obrir la porta del carrer i ser i trobar-te en els artistes que estan representant per a tu algo que te fa reflexionar, que te fa gaudir, que te fa riure, que te fa pensar. Això és el que vol dir este lema este any d'obrir portes. És mirar cap arrere també el que han sigut 30 anys de festival, però mirar també cap al futur. Tremenda responsabilitat, aquesta és exactament la paraula, de tindre aquest any, sobretot, i ser punt de fer les coses millor si cap, perquè és un any en el que coincidís un reconeixement a tots els meus anteriors predecessors que van deixar cadascú d'ells en el seu moment el llistó molt alt i cada any significa una miqueta més, però en aquest 30 a més que reconeixem tota la llavor que han fet els directors que han passat al llarg del FIT Carrer, doncs una mica més encara, no? Però amb molta il·lusió. És una responsabilitat bona, és algo que ens fa estar un poc en pendència, això és bo, perquè significa que ens preocupem i que ens agrada i que el que volem és que isca el millor possible per a que la gent, que és al final a qui va dirigir tot això, ho gaudisca de la millor manera possible. Les portes que s'han obert en el passat no se tanquen i mos serveixen per veure l'experiència, però al mateix temps mos serveixen també per a mirar cap al futur i veure el que vol ser este festival, que el que vol ser és seguir creixent, seguint fent de Vila-real la capital del teatre espanyol de carrer, i un referent tant a nivell nacional com internacional, com ho demostra que quan parles del FIT Carrer en qualsevol àmbit on hi ha gent del teatre, saben de què estàs parlant, saben, coneixen Vila-real i coneixen el nostre festival. Aleshores creiem que en aquesta exposició, doncs, d'alguna manera, és una metàfora de lo que és este festival de teatre al carrer. Deixar-vos dur cap ací, agafar la programació, que a més la podeu baixar des d'una aplicació mòbil que hem fet aquest any, agafes l'aplicació i fiques FIT Carrer, la busques, te la baixes allà, tens tota la programació. Ens han donat un... Gràcies. Ens han donat un cap de setmana amb un temps esplèndid, la gent és fantàstica, el poble de Vila-real s'obre per a rebre a tot el món i tindreu teatre de carrer del bo gratuït al carrer, és que no podeu dir que no. Així us esperem amb els braços oberts. 30 anys ha sigut necessari molts regidors, molts alcaldes, molts voluntaris darrere d'aquest equip, molts artistes que treballen en les companyies de teatre, com Marcelo comentava, lo de Vélez i Béns o altres obres de xarxa de teatre en les que ha participat. Hi ha moltíssima energia, moltíssim treball darrere, no? I al final són coses que duren una hora, que ens fan reflexionar, o que duren 40 minuts, però darrere d'aquests 40 minuts n'hi ha molt escrit, n'hi ha molt ensallat, n'hi ha molt sofrit i n'hi ha molt treballat, no? I molt suat, i això és el que té que entendre la gent, a més de que és un espai també econòmic interessantíssim, en el que té que tindre dret també l'artista a viure, perquè millora la vida des de més, ens genera una major qualitat de vida, ens fa reflexionar, ens ompli l'espírit i maneja els diners, que també són importants.